Els castellers de Viladecans es donen a conèixer per captar més castellers i fer créixer la colla. El repte de l'entitat és fer castells de set i per això necessiten més gent. Els objectius d'aquesta temporada eh, a part dels que ja estem fent com a colla, que és fer castells i tot això, és eh, plantejar-se castells de set i per això necessitem un gruix de gent bastant important, siguin unes 100, 120 persones, per tal de que la pinya sigui la correcta i puguem anar a qualsevol plaça a portar el 3 de set o el 4 de set amb, amb les suficients mans possibles. La colla ha ofert un assaig obert a l'escola en Xaneta i diverses persones han provat de fer alguns pilars per primera vegada. L'entitat anima els viladecanencs a sumar-s'hi. Castells castell és una, una manera de conèixer gent nova, de conèixer la cultura catalana d'aquí, de la terra, i sobretot que, no sé, la unió de, de la família i tal. És vida, és a dir, a no mi m'agrada viure d'això, o sigui per mi em dóna la vida i és coses que s'emplenen. Pujar un castell, aquesta sensació de, de que et pots caure, és una sensació que a ti t'agrada, és com que et dóna vidilla, per així dir-ho. Bueno, si algú li fa por, jo li diria que ho provés i que anés provant i arribaria un moment que posaria sense ningú problema. I al final s'acabaria enganxant, perquè el risc enganxa. <laughs> Està previst que la setmana que ve els castellers de Viladecans siguin nomenats Colla de ple dret. El reconeixement permetrà a l'entitat tenir vot a les assemblees de la coordinadora de castells.